Als anys 2008-2009 es va fer una recerca sobre l'impacte de la Segona República i la Generalitat Republicana en els 47 municipis del Penedès. El resultat de la recerca va mostrar que durant aquests 6 anys es van desenvolupar un gran nombre de projectes que van incidir directament en la millora de la qualitat de vida dels ciutadans a nivell polític, econòmic, cultural i social, amb molta participació per part dels ajuntaments. Per difondre aquesta realitat poc coneguda, l'exposició pretén mostrar que durant aquests 6 anys què es va fer al Penedès amb un gran nombre de millores en matèria d'educació, cultura, urbanisme, infraestructures i salut. Una manera també de reivindicar la Segona República com el precedent de l'actual democràcia. És poc coneguda. Malgrat el que sembli que la Segona República ara se'n parla molt, realment el Penedès tenia poc coneixement encara. No s'havia estudiat més Barcelona a nivell català, a nivell espanyol, però al Penedès no sabíem exactament què havia passat i realment van passar moltes coses. I volíem reflectir precisament en aquesta exposició l'esclat, la joia que va tenir la població i precisament aquesta voluntat de fer coses. Després del llarg hivern que havia representat la dictadura, un esclat, una primavera. I és que va ser una època on van sorgir diversos projectes al Vendrell, tot i que alguns van fallir. Bé, doncs tenim per exemple l'intent de fer una escola pública que va acabar en el llançament de la pedra, de la primera pedra que van posar al torrent, i aquesta escola havia de servir per ocupar tots els obrers aturats del Vendrell, que no va poder ser, aquest és un projecte fallit. Però, per exemple, tenim que s'han fet moltes clavegueres, es van pavimentar els carrers, o també tenim personatges destacats com el senyor Carrer, Andreu Nin, Pau Casals, clar. Una exposició elaborada per l'Institut d'Estudis Penedesencs amb la col·laboració de nombroses institucions culturals, entre elles l'Arxiu Comarcal del Baix Penedès, que ha aportat documentació de diversos pobles de la comarca per il·lustrar-la. S'ofereix la possibilitat de fer visites guiades als estudiants de secundària de la comarca prèvia concertació. L'exposició es pot visitar a la Lira Vendrellenca fins al 31 d'octubre, cada dia de 5 a 8 del vespre.